Iniciativa per Catalunya, el Partit Socialista, estan tinguent una actitud, alguns dèficits democràtics espectaculars. El PAM i el PIM s'aproven en el Consell, és a dir, en el plenari. I per tant ha de tenir i ha d'haver una actitud pròpia d'un govern en minoria per tal d'aconseguir la majoria. I no estem veient aquest tipus d'actitud. Jo vull denunciar que el PAM ens el vam baixar d'internet i que no tenim el PIM. I crec que quan un govern està en minoria el que ha de buscar és un consens i utilitzar el diàleg com a mètode per mirar que les seves propostes tirin endavant. Si no és així, què passa? Passa el que està passant, que la ciutat es paralitza per incapacitat de tirar les propostes endavant. L'actitud amb importants dèficits democràtics del PSC i d'Iniciativa porta a la paràlisi de la ciutat. El que no és acceptable és que s'intenti confondre la ciutadania i en els mitjans de comunicació fent veure que el PIM és una actuació estrictament del comitè de govern. Per què? Perquè no ho és perquè ho diu la Carta Municipal i perquè no ho és perquè ho diu el Reglament Orgànic Municipal. I perquè en ambdós casos diu que això s'ha d'aprovar en el plenari. I, òbviament, per aprovar-se en el plenari s'ha de tenir majoria. I, òbviament, el que jo crec que hauria de fer el govern és cercar i fer i posar les bases perquè es pogués produir aquesta majoria.